Aqui, aqui! Les 5 proves bé, tindreu el braçalet aquest. Ah! Va bé? És un braçalet... Aquí està, no serà un collar. És un braçalet que dona molt bona sort i dona... Quan les bruixes de l'any passat. I dona... Un gran toc en res. Jo quatre. Deixeu una flor. Un, dos, tres. Bona flor, toques la flor. És que el que sí que em va dir... El que sempre em va dir que una de les proves era que havíeu de tocar un instrument. I havíeu de tocar la cançó. O encara que facis de comparsa d'una altra. Jo no sé de tocar. Marcar el ritme. Marcar el ritme. Marcar el ritme. Marcar el ritme. No farem. La primera pista. Surt. Aleix, abrigats. Heu d'anar perseguint amb aquest tio. Vale? I direm l'escrim estaron aquest. L'escrim estaron el que em diu és que diu que sóc davant la porta d'on viu el veí que té cabres i ovelles. Un altre cop. A la cua, aquest. No, no, igual, està bé, està bé. Hosti, Roger, aquesta és la meua. No torna a provar. Dos, vale. Quatre. Jo? Bueno. Ya veo un número, el número. ¿Tú fas karate, no, Mar? Saps què? Hola, espera! Hola, Igor! Mira, tenim que fer 5 cops? Home, Mario, 2, 3... És molt fàcil, home. Ei, però es posa, veig que no ho han aconseguit, ho tenim que tornar. 4, 4, 3, 5, 6. Molt bé, sí, sí, 5 seguit. A veure... Fes la prova! Fotre'm l'altre cop, cop de boxe! Mira l'Índia! Mira el Lluís! Has vist o no? No! No se m'ha dit! Com és que no? Aquesta casa està... Encantada, dius! Nahuel! Això està encantat, hi podem entrar. Però si està encantat, vols entrar? Sí. Papa, hem d'anar a la font. No! A la font? Però ja he vist una cova. Des d'aquí no. On és una cosa negra? Ah, jo què sé. Quin? Jo, el crim. Però... Jo. Que jo sóc la quarta. No! No, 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 no. Sí, que sí, que jo tinc dos anys. Què? Aquí hi ha algú. Aquí? Sí. Aquí, aquí. On està el Nahuel, era? Aquí. Jo l'he vist per aquí. La pedra. No. Ah! A veure. Veus? La blanca. Dius,
Lluís, tinc una idea, saps per on podem baixar? Però... Saps que l'any passat el Roger se li va, se li va caure la pilota i vam baixar la lletra? Sí. Baixem per allà. Ens vam no, ara, David, ara! El Carlos i Carmen, a l'altre punt del poble, estan... On el Sarni i jo hem baixat a buscar la lletra, el Roger, el Raúl, la Maria i el Marc. Perquè el senyor Alfred m'ha enganyat. 5 segons, que no estigui al darrere, Lluís, desqualificat. Què és? Què? Que te crida el Lluís! Què? No... Que no vagi sol! No vagi sol! On vas? Estan, diu que estan lligats a sota del balcó, diu. Joder, ara no s'ha de Què? Hòstia, tio, què volies fer passar per Scream? Ja s'ha acabat. Què et volies fer? S'ha acabat o no? No, no s'ha acabat. Deu fer no, em sembla que no. Aquesta és l'entrada, Guillem, sí, no? Sí, sí que ho és, sí. Diu que està a l'entrada de la casa. Que hi ha una pista a l'entrada de la casa. Aquí! Què és? Hòstia! Vale, i heu d'apuntar també els resultats aquí, dels arbres, de les creus i això. Calla un moment. 9 i 3, 12 i 1, 13 i 2, 15. Qui truca? Tio, que m'enfoca! Enfoqueu llum. Qui ajuda ja? Qui ajuda? Ajudeu. No? Hi ha monstres. Més? Hi ha més. Que sí, eh? Papa, quin serà el primer que podrem fer? Ja, ara ho he vist. Sí, sí. 38 en total arbres. Vale, vale, correcte, és el número que tenia jo. Tot aïner? Sí, molt bé. Ah! Ei, Cerny, l'ha agafat Cerny! Vamos a morir! Sóc un sant que m'han clavat fletxes. Veniu-me a ajudar! Cap allà a la font. He brincat a la font! Sí, allà, allà hi ha un sant, allà hi ha un sant. Per què diu? A veure si tornem a sentir el crit i llavors ens orientarem millor. I una cosa... Cap allà! Calleu! Cap a on? Cap allà. Aquí! Se senti la percussió.
El número 2. Ets el 2, tu. A veure, on t'ho posa? Ui, hi ha algun que potser no podrà justificar. Ah. Ah. El número 3. Segur que és el 3. Roger, prou amb la pistoleta dels... Nassos. Fem un petó, no? Que m'està molt guapo. Ah, quin petó. Número 4. 4, que és el 4. Segur que és el 4. La Maria. Ensenya'm el. El número 5. 5. El Cerny. No portes aquí. Número 6. Sí, se portes o no portes? El vull veure. Aquí, molt bé. El número 7. Va, aquí sou. Número 8. Ui, què ha passat abans? Què s'ha passat? Número 9. Què és el 9? Super. On està el número 9? Ah. On està? Quin és? Ah, l'has trobat, eh? El 10. L'Aleix. L'Aleix. L'11. Habla! Sí. Ah, primer heu de trobar una altra cosa. Sí, home, però... Adéu, adéu! Fas un petó, perquè ets un petó. Ha, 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 ha